Sant Cugat Societat. Y sobre todo a todos los presentes, a la Madrid, que ganamos esta noche. ¡A Madrid! Avui estem aquí per a fer una miqueta de força aquí al Clàssic. Com veus, aquí estem entre els socis simpatitzants d'aquí de l'entitat i fer una miqueta de pinya i bueno, hem fet una barbacoa aquí, una motxeta amb botifarra i bueno, ja veus, aquí dinant i bueno, ara pues, esperant aquí que arribi el Clàssic i bueno, fent pinya, no? Nosaltres estem aquí des de lo que és l'entitat, estem des de l'any 2008, ¿vale? Com a entitat, i bueno, estem bueno, sobre la marxa, sobre el tema del paro i tot això, pues, què passa, que n'hi ha gent que se dona d'alta, dona de baixa, i estem fent, bueno, pues aquí aguantant l'entitat com ho podem, no? Ara estem aquí a la Lourdes i a l'Òscar, que són madridistes i família de José Luis Pizarro, evidentment, i bueno, estem aquí lluitant per la teva entitat i bueno, el dia a dia, com sempre. Avui hem vingut aquí a la penya madridista de Sant Cugat una mica per participar de tot l'ambient del madridisme a Catalunya. Som molts aficionats a aquest equip i és una manera d'estar molt a prop de la gent, que la gent visqui sobretot en família, perquè l'ambient madridista és un ambient molt, molt familiar i és una manera també de reivindicar els nostres colors també, tot sent catalans aquí, però amb un altre sentiment futbolístic. La penya madridista de Sant Cugat té una cosa molt bona, que geogràficament està pràcticament al mig de tot el món madridista que envolta Barcelona i Rodalies, amb la qual cosa sempre és molt més fàcil d'accedir per part d'altres poblacions. Abans del partit el que farem és una tertúlia que la retransmetrem a través d'esport360.com, el programa Madridistes a Catalunya, i també bueno, intentarem fer un periscop perquè la gent pugui participar i bueno, intentar innovar i aprofitar sobretot una bona eina com són les xarxes socials. Estic molt orgullós de ser president de l'entitat de Sant Cugat. Jo soy madridista de tota la vida. Jo he nascut a Sant Cugat i porto a Sant Cugat. Aquest any faré 53 anys de tota la vida i ara a Madrid i nada más. I així anem aguantant.